L'equip de futbol femení de referència a Lleida, la EM, va perdre ahir en la seva visita a Còrdova i amb la victòria del Cacereño ha quedat fora de disputar la fase d'ascens a primera divisió. Les lleidatanes no jugaran 12 partits a play-offs, els quals haguessin sigut un gran premi per a les jugadores de Rubén López, que tenien com a objectiu de final de temporada mantenir-se a la segona divisió estatal. La EM arribava a Còrdova amb un únic objectiu: puntuar. Un sol punt els hi valia a les lleidatanes per aconseguir el miracle de classificar-se per promoció d'ascens en sisena posició, ja que el Barça B, primer classificat, no pot pujar de categoria. Tot estava de cara per a les lleidatanes, jugant contra el Còrdova, penúltimes i ja descendides. Per contra, el Cacereño, les úniques que podien treure-les la plaça de la promoció, visitava el camp de l'Osasuna, que es jugava a l'ascens directe. Per tant, si el Cacereño no guanyava, no superaria a les lleidatanes. La EM, amb aquestes dades en ment, va sortir a jugar un partit en el qual en cap moment va estar còmode. L'equip va estar irreconeixible a partir de 3 quarts de camp. Les idees es van dissipar i no van poder marcar cap gol en les cordobeses. Per la seva banda, el Còrdova va aprofitar l'única ocasió que va tenir en tot el partit per anotar. Va ser un xut de falta que va entrar per l'escaire. Era minut 36, però la EM no va aconseguir la reacció necessària per remuntar el desfavorable resultat. I per la seva banda, el Cacereño va guanyar a l'Osasuna pel mateix resultat, 1-0, superant a la EM en la classificació per un punt. L'entrenador de la EM, Rubén López, va reconèixer després del partit que la pressió va poder amb ell i amb les jugadores i que la inexperiència va jugar un paper clau en el mal joc de l'equip. Tot i això, també va recordar que l'objectiu inicial de la temporada era salvar la categoria i que, per tant, els deures de la temporada fa temps que estan fets. Així doncs, la EM jugarà l'any que ve de nou la temporada vinent a la primera federació femenina i ben segur intentarà, ara sí, pujar a la màxima categoria estatal del futbol femení.